Seguir contándolo és un testimoni literari de la cruïlla entre el periodisme i la democràcia. És un testimoni que es basa en situacions concretes, en la complexa i violenta realitat de Mèxic i en el procés dut a terme pel Barcelona Protege a periodistes de Mèxic. Ha d'interessar primerament a la gent que li agrada la bona prosa. Després, concretament, interessarà a aquells que volen saber quin és el valor, en els dos sentits de la paraula, del periodisme en situacions de conflicte. Destacaria el fet que és un llibre que es multiplica. És una crònica en si mateixa que explica tot el procés d'aquests 32 periodistes de Mèxic acollits pel Barcelona Protege, però a més, a partir d'aquest llibre tenim la urgència, la necessitat de seguir la pista d'aquests 32 periodistes. És un llibre que partint d'ell es converteix en 32 obres. Aquesta biblioteca du un nom que no es pot esquivar, és Gabriel García Márquez, un escriptor mundialment conegut per les seves novel·les, pels seus contes, però que era principalment periodista. Ell es va reivindicar de forma sostinguda com a periodista i ell el que li agradava era exercir el que ell anomenava el mejor oficio del mundo. Donada aquesta realitat, la biblioteca està desenvolupant una branca periodística de la seva especialització en literatura llatinoamericana. Tenim moltes coses troncals d'aquesta biblioteca que s'uneixen amb un projecte com Seguir Contándolo.